Hola a tothom, sóc en Jordi Casas, un ciutadà més preocupat per tota aquesta situació que estem vivint actualment, d'aquesta pandèmia que tants estralls està causant a la nostra societat en tots els aspectes, tant sanitari com social, com cultural, com totes les nostres relacions que es veuen afectades. I una mica el dubte que em surt o el motiu de que faig aquest vídeo és perquè ara mateix en els mitjans estem rebent tot un conjunt d'informacions que ens indiquen un terme que em preocupa una mica, que diuen que és la pandèmia dels no vacunats. Llavors que el fet aquest fa que el sistema sanitari pugui estar en tensió, que el sistema sanitari, degut a la gent que no es vacuna, fa que estigui saturat o que es pugui saturar, si no estem ara encara a nivell que hi podem arribar aviat, etc. I a partir d'aquí una mica m'ha agradat buscar informació per contrastar una mica aquestes dades, o almenys intentar entendre-les, aquestes informacions que ens arriben, i entendre una mica en quina situació estem. Llavors, el que he fet és mirar el portal de dades obertes de salut, en aquest cas es diu dadescovid.cat. Dades obertes és un concepte molt interessant que les administracions cada vegada més que estan posant en marxa i estan posant accessible al ciutadà, que és que podem accedir a informació en format tractable, com ara us ensenyaré, per poder analitzar les dades i poder-les descarregar, analitzar, mirar i treure'n les pròpies conclusions. És un exercici de transparència que crec que cada vegada és més habitual i necessari, perquè els ciutadans puguem mirar com està la nostra organització governamental vetllant per nosaltres, o al servei dels ciutadans. Doncs bé, aquesta és la pàgina web que es diu dadescovid.cat, en la qual aquí el Departament de Salut i la Generalitat el que van fent és posar la informació agregada que tenim aquí, per exemple, en aquest cas és per setmanes, el número de PCRs que es fan, altres dades que la veritat desconec, la incidència acumulada, etc. Tot això que ens estan explicant cada dia els mitjans de comunicació. Els vacunats que de primera dosi, la gent que està ingressada, les defuncions malauradament que hi ha hagut, etc. I jo el que volia veure és realment aquest tema de la vacunació, quin impacte té en les persones que estan arribant ara als centres sanitaris. I buscant per aquest entorn m'he trobat en aquesta part de descàrregues, amagat una mica, no està gaire accessible, al final de tot hi ha aquest dataset d'aquí, un conjunt de dades acostuma a dir dataset, que diu vacunació per Covid-19, estat vacunal dels casos, hospitalitzacions i defuncions. I aquest potser és més interessant. Llavors el que he fet és m'he baixat amb un CSV, que és un fitxer que podem tractar nosaltres amb un Excel, com per exemple ara us ensenyaré, i aquí és quan m'he baixat aquesta informació i el que he fet és agregar-la. El que he fet és aquest dataset té aquest aspecte, el que tenim és el sexe de la persona, l'edat que té, la data en què hi ha hagut el cas, aquests valors poden ser que són casos, entenc, detectats positius, crítics, també entenc que són casos que han hagut d'ingressar a UCI o entorns crítics, defuncions o hospitalitzacions que han hagut d'ingressar. I d'això, de cadascun d'aquests casos, tenim una altra informació molt interessant, que és si té la pauta completa, la pauta no iniciada, és a dir, no vacunat, o la parcial, que entenc que és primera dosi. I després el número de casos que hi ha hagut per dia, per segment d'edat i per cadascuna d'aquestes casuístiques. Doncs bé, la meva sorpresa ha estat, quan he començat a mirar aquesta informació i intentar entendre-la i veure-la una mica, m'he creat aquesta taula d'aquí, i la meva sorpresa ha estat, començarem ara pels mesos més recents, que precisament ara és quan, diguéssim, sembla que tot se'ns torna a complicar i hem de prendre noves decisions, com per exemple, això estic gravant en data 26 de novembre, i la Generalitat ha publicat que serà necessari aquest passaport Covid per accedir a restaurants, gimnasos, etc., llocs de molta afluència de públic. Encara que avui han dit que l'aturaven per problemes tècnics, per temes de descàrrega del certificat. Però bé, l'instauraran, si no està instaurat ara, serà el dilluns. Doncs la meva sorpresa ha estat quan he anat a mirar les dades per exemple, del mes de novembre, el mes que estem ara. Això hi ha dades fins al dia 23 de novembre, en aquest dataset que estic jo treballant, i m'ha sobtat ja aquesta primera informació, que de tots els casos que s'estan tractant durant el mes de novembre, la majoria, aquests 12.106 i aquests 169, són de pauta completa o parcial versus els 7.449 de persones sense vacunar. I aquí ha estat la primera sorpresa que m'hem portat, perquè em pensava que tots aquests casos, la majoria d'ells, tot era persones no vacunades. Llavors, a l'anar a mirar una mica la informació, podem desplegar cadascun d'ells, en cadascuna dels estats de vacunació, com afecten o quan són de casos, de crítics, de defuncions. I, per exemple, si anem a la informació, després tiraré més enrere, si tornem a la informació d'aquest novembre, per exemple, d'ingressos a crítics de pauta completa n'hi ha hagut 92
i de crítics sense vacuna, doncs 70. Un fet ja sorprenent, perquè em pensava que aquestes dades jo estaven a l'inversa, és a dir, que realment la població vacunada doncs, no havia d'acudir a l'hospital precisament per la protecció de la vacuna. I la cosa que també és més sorprenent és el tema de les defuncions. Tenim 51 defuncions de pauta completa versus 10 de sense vacuna, i aquesta és una dada que m'ha sorprès bastant. Evidentment això no està contextualitzat en població ni res, simplement és números absoluts. Però no deixa de sorprendre, no? Doncs que realment aquests valors, aquests números, perquè llavors el problema el tenim, diguéssim, no amb les persones no vacunades, sinó que el tenim en general amb la població, amb tot el conjunt de la població. Ara, els índexs de vacunació, per cert, que aquí hi ha una altra pàgina que també es pot veure, dintre de, si aneu navegant per aquí, els índexs de vacunació de majors de 16 anys està en un 84,6%, tenen ja doncs, la pauta completa. Per tant, estem parlant d'un 85% de la població de Catalunya major de 16 anys vacunada amb doble dosi. Llavors, doncs, quan anem aquí, si realment hi ha aquest volum de vacunació, doncs el que estem veient és que realment continua havent-hi defuncions en aquest segment de població junt amb el que són els ingressos crítics. Ja us dic que això no està contextualitzat amb segments de població, ni en volums de població, ni res, sinó simplement són valors absoluts, però que no deixen de sorprendre, perquè realment hauríem de veure des del meu punt de vista, i agrairé que algú m'expliqui algun motiu, jo entenc que hauríem de veure aquestes dades canviades, o almenys no dir-nos que el problema és la gent que no s'ha vacunat, des del meu punt de vista, o el meu punt de vista, sense ser expert, ni viròleg, ni metge, ni res que s'hi assembli. Llavors, què anem? Si anem més enrere, doncs, per exemple, al mes d'octubre veiem que té un comportament bastant similar, 55 defuncions, per exemple, de persones vacunades en pauta completa versus els 13 de persones sense cap dosi de la vacuna. Els crítics també passa el mateix, són més crítics, 75 versus els 46 de persones no vacunades. I en el cas de la parcial, doncs veiem que si suméssim la parcial, doncs encara hauríem d'afegir aquests valors més amb gent que té almenys alguna dosi de la vacuna. Llavors, si tirem enrere aquesta informació, doncs aquí els números van canviant a mesura que hi havia menys població vacunada. Aquí, doncs, per exemple, en el mes d'agost hi ha més casos de gent sense cap pauta, cap vacuna, vull dir, respecte a la gent que estava vacunada. Llavors, si totes aquestes informacions les anem reduint, els casos que s'estan produint, per exemple, en quant a volums, sí que hi ha hagut pics de dades per mesos, el gener va ser un pic interessant, el juliol n'hi ha hagut un altre, però després, per exemple, a partir d'aquí els valors d'agost i setembre, que van anar a la baixa, ara tornen a incrementar-se en aquest novembre. Però el curiós és el que us comento jo, que aquestes dades d'aquí, ara mateix, almenys durant aquest mes de novembre, doncs realment, per lo que sembla, l'assistència supera la gent vacunada en quant a tractaments d'hospitals i de casos, d'aquests 7.000 casos de persones no vacunades, amb aquests 11.400 de persones vacunades. Jo agrairia, doncs, primer, si algú ho pot explicar o dir per què està passant això, perquè teòricament, doncs, segons se'ns diu, és la pandèmia dels no vacunats. I llavors, doncs, veient aquestes dades, a mi no m'acaba de quadrar. Simplement ho poso sobre la taula i algú que suposo que ningú veurà que em pugui fer l'anàlisi, però jo agrairia si se'm pot donar aquesta informació per jo també intentar entendre-ho. Aquests conjunts de dades, també, si us interessa, n'hi ha uns altres que parlen de funcions que hi ha hagut. Realment, us recomano que navegueu una mica per aquest portal de dades obertes, perquè, doncs, per exemple, aquí tenim això de funcions a Catalunya, segons el dia, la mort, dia de mort i sexe del difunt. Doncs aquí, per exemple, hi ha dades des del 2014 al 2019, i després, en aquest altre interactiu, tenim dades ja des del 2020 en endavant, 2019-2020. Llavors, jo he fet el mateix exercici una mica per veure quina era la tendència que hi ha a nivell de funcions actualment, i aquí tenim per trimestre, això he fet ja una agregació i una simple dada, una simple gràfica. Doncs el que tenim és, per exemple, des del 2014, en el primer trimestre, fins ara, fins al 2021, el tercer trimestre, doncs els números de defuncions. I, per exemple, aquest tercer trimestre del 2021, el que hem acabat, doncs amb 16.000,
i el tercer trimestre de l'any passat fins i tot van ser menys, 15.300 defuncions respecte en aquest moment que encara estava la pandèmia doncs, en auge, no? I que encara, per exemple, no s'estava administrant vacunes que van començar a partir del gener. Doncs bé, aquest trimestre d'enguany hi ha hagut fins i tot una mica més de funcions que el trimestre anterior. Però una mica per veure la tendència que té doncs, bastant estable, i aquí es veu perfectament els pics del primer trimestre del 2020 i el segon del 2020, on hi va haver el gran nombre de defuncions. I després el que us comentava, doncs els diferents trimestres, l'evolució que sembla que ara torna a estar una mica en la tònica, no? de la línia dels altres anys, una mica per sobre, però per exemple és d'aquestes 16.000 del tercer trimestre del 2021, amb el mateix trimestre del 2018, per exemple, que són 15.200 versus 16.000. Tampoc crec que hi ha tanta diferència, però bé, sí que es veu un petit increment. Ho dic perquè aquestes són informacions que podeu mirar, que podeu buscar i que podeu anar contrastant. Potser d'aquí un temps es torna a fer aquest anàlisi i les coses han canviat substancialment. Però ara mateix doncs, es veu aquest patró, no? Que hi va evidentment a l'inicis del 2020 i aquesta situació actual. Aquí, si aneu a buscar la informació, doncs teniu per dia, teniu les defuncions que hi ha hagut, teniu la informació que després igual la podeu anar agregant, podeu mirar per franges d'edat, etc. O sigui que jo crec que és una informació que us recomano que mireu. Aquí, per exemple, és l'efecte anual, en el qual doncs bé, es veu l'evolució més o menys estable durant tots aquests anys, el 2020 l'accés que ja coneixem, i aquest 2021, aquestes són dades fins al 24 de novembre, veurem com acaba tancat l'any i quina és l'evolució. Ja us dic, simplement volia compartir una mica aquesta informació que a mi m'ha sobtat bastant, en el qual, doncs, bé, no em quadra la versió que s'està donant a nivell de mitjans o a nivell sobretot d'aquest tema d'aquesta obligatorietat de vacuna, per exemple, que ara s'està parlant per Centre Europa, que caldria veure les dades que tenen allà, les desconec, però almenys aquí la situació que tenim ara és una altra. I jo crec que seria interessant que des dels mitjans i des del govern doncs se'ns digués clarament quin és el perfil de pacients que estan arribant a l'hospital, i en aquest cas les dades diuen això. Jo ho deixo aquí per si algú viròleg, metge, expert, doncs també pot donar la seva opinió o el seu punt de vista, i així doncs ho podem treure l'aigua clara. D'acord? Doncs fins aquí aquesta anàlisi. Moltes gràcies.